Bé, jo crec que nosaltres ens hem de mirar nosaltres des de l'inici, ja no només del partit, sinó de la temporada, parlant una mica més ampli. Sabem quin tipus d'equip tenim, quin tipus de jugadors tenim i nosaltres el que intentem és equilibrar la formació amb la competició. Dit això, la primera part jo crec que nosaltres hem sigut clars dominadors del partit, tant en fase ofensiva, a la sortida de pilota i en creació, amb moltes arribades a l'àrea, potser tirs que no arribaven a que era porteria o simplement es convertien en arribades. I en fase defensiva, doncs, exceptuant accions individuals de Perea, de Càmera i accions a pilota aturada, doncs, ha sigut com crec que hem dominat el descans. Jo crec que el Barça ha tingut 10 minuts molt bons, que crec que han coincidit amb el gol de Càmera i amb l'expulsió. I a partir d'aquí jo crec que nosaltres hem fet un partit o una part final de partit molt seriosa. Hem estat organitzats sabent o acceptant a ser sotmesos, ja que clar, el Barça no està acostumat a tenir tant la pilota en aquestes situacions, no? I contra 10 doncs, avui s'ha sentit còmode. I la part final, doncs, jo crec que nosaltres, tot i ser 10, hem igualat aquesta inferioritat numèrica amb la possessió, amb arribades com la de Robert, que ha sigut molt clara. I bé, contents pel treball, per la progressió d'aquests nois, per la personalitat que han demostrat. I el resultat no ha sigut favorable, però en còmput general jo crec que hem d'estar contents. A veure, l'arbitratge és un arbitratge de segona B. Jo crec que no tinc res a dir. L'únic que podria dir alguna cosa perquè jugues al Ministadi contra el Barça i no és habitual que es produeixin tantes situacions com s'han produït, no? D'interrupcions en situacions de contraatac, a l'hora de nosaltres superar línies de pressió, cometre faltes i no penalitzar-les. I en aquest aspecte jo crec que la segona groga hem pecat d'innocents, per dir-ho d'una manera. Un jugador doncs, que té 20 anys, que ha anat a pressionar bé a Pere, li ha posat el braç, ha caigut, bé, targeta, però contextualitzant el partit, el que deia, no és habitual venir aquí al mini que hi hagi tantes interrupcions, tantes faltes d'alguns jugadors i l'àrbitre no ha cregut oportú paralitzar-les igual en quant a targetes, però no tinc res a dir perquè segona B passa a tots els partits i ha passat aquí al mini durant tota la temporada i ha passat a fora i passarà a tot arreu on competim. Sí, però és que això és segona B, aquí no es mereixen els punts, aquí s'han d'aconseguir i és una frase feta ja sense que ho sabeu que ho penso. I és la manera d'exigir els jugadors. Nosaltres tenim un equip molt, molt jove, que els hem de formar, que han de saber que han de jugar bé, i han de tenir la pilota, però han d'estar organitzats i han de saber competir. I estem demostrant, i això jo crec que s'ha de felicitar a l'àrea esportiva de futbol base, no? De confeccionar una plantilla tan jove i confiar en una manera de fer en la que està fent que aquests jugadors que s'equilibren. Avui, per exemple, jugàvem amb tres juvenils i quatre amateurs de primer any a l'11 inicial, doncs que donen la cara a qualsevol lloc, però no és un partit només el d'avui, sinó també a Lleida, a Reus, a Vila-real. Portem un mes en el que els nois estan creixent i hem d'estar satisfets. Bé, si segueixes una mica l'Espanyol B, portem bastantes jornades ja intentant sortir amb dos, intentant sortir amb tres, buscar situacions d'esquena als puntes. Jo crec que el Barça ha intentat igualar-nos amb Romera i amb Chemi a l'inici, sobretot, però superàvem bastant fàcil amb Marroca, tot i assumint riscos. A partir d'aquí, jo crec que Fali, que és el jugador que els està donant aquest equilibri, expert de segona B, que sap doncs, netejar totes aquestes zones, no ha arribat. Jo crec que no ha arribat, hem trobat bé el vèrtex diagonal amb puntes, inclús amb segons pivots. I bé, ens hem mostrat superiors en aquesta situació, inclús bé, doncs, accions com defensives de Sant Pere, no? De saltant, perquè es veien sotmesos i es trobava incòmode aquesta situació, però potser ens ha faltat saber-ho aprofitar una mica més, però s'ha de tenir valentia, s'ha de tenir personalitat com han tingut aquests jugadors per intentar-ho fer aquí al mini i sotmetre el Barça d'aquesta manera. Bé, en fase defensiva l'equip està molt, molt organitzat. És un èxit que aquests nois, doncs, amb aquesta inexperiència, no?, que poden arribar a tenir segona B, sàpiguen entendre un model de joc i en aquest aspecte els puntes pressionen molt bé la sortida de pilota, els mig centres fan un treball de desgast sortint a pressionar i equilibrant, els interiors, els jugadors de banda han fet un bon treball en quant a replegaments en el joc interior. I a partir d'aquí doncs, el Barça tampoc ha tingut molt atreviment a la sortida de pilota a la primera part i al colpejar directe doncs, recuperaven bastant ràpid la pilota. En aquest aspecte els equips m'agrada que siguin equilibrats i crec que ho hem aconseguit. Inclús també ho hem aconseguit en la fase en la que el Barça ens sotmetia en passes o en passades molt llunyanes de zones de risc i l'equip amb 10 ha sabut mantindre les dues línies de 4, no ha estat gairebé superat excepte en situacions individuals i amb això em quedo i amb això vull també agrair l'equip que no és fàcil venir aquí i fer tot aquest tipus de moviments, d'exigència, veiem un desgast i inclús mostrar-nos superiors a la part final
doncs, el rival acumulant jugadors a camp propi i nosaltres doncs, intentant anar per l'empat.